És la vida al voltant del coronavirus i de l'aïllament social, una configuració que en un moment donat s'anirà esvaint. El procés per a desfer aquestes mesures de distanciament social en què estem immersos es farà de manera escalonada i progressiva. Però això quan serà? Durant aquests mesos de quarantena, tots ens hem vist privats. D'algunes llibertats. Mai havies estat tant de temps sense veure la teua família. Estaves desitjant poder abraçar-los i besar-los. demanaves llibertat per eixir a fer el teu esport. Després de tants dies de tancament, estaves desitjant tornar a comprar per les tendes del poble. Amb el bon temps, estaves desitjant eixir a passejar o tornar a sentir les ones de la mar. Per a molta gent, aquests mesos, la llibertat era quedar amb els amics per poder anar al bar. Ara, amb la nova normalitat, tots vivim darrere d'una mascareta, encara que moltes vegades busquem excuses per tal de no dur-la posada. Llibertat? Llibertat també és que a ningú li importe el meu gènere. Llibertat? Llibertat també és poder estimar a qui jo vulgui. Llibertat? Llibertat també és poder besar a qui jo vulga en públic. Llibertat? Llibertat també és poder tindre referents que no tinguen que amagar qui són realment. Llibertat? Llibertat també és poder vestir-me com jo vulga. Llibertat? Llibertat també és decidir com i qui vull ser. També volem ser lliures. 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 També volem ser lliures.